La productora de Project ha estat l'empresa encarregada de gestionar el Festival de Portaferrada des del 2019. Ara l'Ajuntament de Sant Feliu de Guíxols ha decidit no executar la pròrroga del contracte i aquest dimarts s'ha aprovat el plec de clàusules en el ple. D'aquesta manera, d'aquí a poques setmanes ja podran treure a licitació la gestió del festival. El pressupost global augmenta i serà de 3,5 milions d'euros per any. Hem fet un salt exponencial de l'anterior contracte amb el d'ara. Penseu que partíem amb l'anterior contracte d'un pressupost de contractació artística, és a dir, que l'empresa havia de contractar com a mínim artistes per valor d'1.250.000 i que suposava que el pressupost total del festival, un any normal, amb totes les despeses, aproximadament voltava entre els 2,2-2,3 milions d'euros. Ara el salt és de que el mínim en inversió artística és de 1,9 milions, per tant, són 650.000 euros més, que aquesta és la part baixa, però es puntua gradualment en funció de la seva oferta, fins a arribar a un màxim de 2,7 milions d'euros en contractació artística. Pel que fa a la inversió de l'Ajuntament, el festival es redueix al 50%. Des del consistori volen consolidar el Portaferrada com el més antic de Catalunya, però també com a referent organitzat per un consistori. Cada cop més fer que la ciutat se senti el festival seu. Van passar uns anys on la programació era molt eclèctica, molt tècnica i molt concreta, i l'interès de la població ho veia com una cosa que els hi quedava lluny, i la nostra intenció és just al contrari, posar el màxim d'eines perquè els ganxons i ganxones se sentin que és el seu festival, que forma part del seu ADN i que és un festival que va en creixement. Amb el nou contracte aposten per la descentralització i els artistes locals. En aquest sentit, proposen fer 5 concerts entre l'hivern i la primavera i un cicle d'actuacions ja a l'estiu amb artistes de la zona en diferents locals d'oci i restauració de la ciutat. Amb una inversió no inferior a 20.000 euros per part de l'empresa en contractació artística. Aquesta inversió ens agradaria que anés destinada majoritàriament als artistes locals, que en tenim i molt bons, i que també això estigués coordinat per alguna de les entitats locals que potencien tot el món cultural. D'altra banda, s'han afegit clàusules socials al contracte, és a dir, entre un 0,1% i un 0,3% del taquillatge estarà destinat a una entitat local del sector. També Apropa Cultura es podrà beneficiar d'entrades gratuïtes o amb preu reduït. A més, tenen previst la contractació de persones amb un grau de discapacitat d'un 33% o més. Es preveu un mínim de 20 concerts i un màxim de 30 amb un preu de mitjana ponderada de 80 euros. Finalment, el cicle d'humor que enguany ha celebrat 9 anys, a partir d'ara les propostes de comèdia s'inclouran dins la programació genèrica del festival, en el marc del 7% de la programació destinada a arts escèniques, dansa i teatre.